L'última reunió el passat dimarts de l'òrgan de governança dels fons nuclears va servir per desencallar l'arribada del finançament a les empreses privades que tinguin un projecte de creixement al territori o inclús als inversors que facin nous projectes de generació d'ocupació al territori. La proposta del govern ha estat rebuda amb bons ulls des dels ajuntaments del territori i també des dels diferents partits. Junts per Catalunya i el PSC han donat el vistiplau al marc regulador per tal de que a partir d'aquest mes d'abril els fons puguin arribar a inversors privats que generin ocupació. Hem avançat bastant amb aquesta línia del 2024 perquè ja puguem ja donar una miqueta un tret de sortida i poder donar informació a les empreses per a començar ja a detallar i a donar informació ja per a que les empreses puguin crear i puguin vincular-se al territori. Aquesta llei va ser, sempre vam dir, que va ser creada per tal de que arribés a l'economia real, no? I avui hem acordat a l'òrgan de governança i ja que és de la Generalitat se traguen les convocatòries en el tema industrial, i convocatòries que són molt importants. Són molt importants perquè arriben a l'economia real i segona perquè tindrem un avantatge en altres comarques i altres zones de Catalunya, no? L'ajut del fons nuclear no tindrà línies específiques de subvenció, sinó que s'aprofitaran ja algunes subvencions existents del Departament d'Empresa i Treball i tindran aquestes un apartat específic per a empreses de les àrees nuclears, amb diners provinents del fons. Així, la mesura transitòria de repartir els diners del fons nuclear entre els ajuntaments no es tornarà a repetir.